l'històric cantant Rafael amb 60 anys d'escenaris, Sopa de Cabra amb més de 30, el virtuós violinista Ara Malikian o la novíssima Vico complementen el cartell de Sons del Món, que ja havia anat avançant noms com Zaz, The Jacksons, Antonio Orozco, Stay Homes, Julieta o Guitarrica de la Fuente. En total, 9 nits del 21 de juliol al 7 d'agost a la Ciutadella de Roses. Quan parlem de per què Sons del Món està considerat com un dels grans festivals de la Costa Brava, entrar en aquesta lliga dels grans festivals que sempre dèiem, ostres, volem entrar-hi, i hem entrat amb el treball, amb l'humilitat i sense perdre els valors del festival, que això per nosaltres és superimportant, no? Doncs sí, deia, un festival més, no és un festival més. Hi ha moltes singularitats que fan de Sons del Món Empordà un element diferencial, no? I crec que també des de l'àmbit del Departament de Cultura posem valor el patrimoni, en aquest cas el patrimoni arqueològic, patrimoni històric. De fet, jo crec que ja fa anys que l'Ajuntament de Roses es caracteritza per una aposta cultural valenta i decidida que buscava bàsicament dos objectius que crec que estan sobradament complerts. El primer és oferir una oferta cultural diversa i constant a la nostra pròpia gent, a la gent de Roses. El segon objectiu era ser un referent més enllà de Roses. Jo crec que la marca Roses és una marca potent i, per tant, en aquest sentit és important que tinguem bona entrada en el mercat nacional i també en el mercat internacional. Els organitzadors no descarten anunciar encara un o dos concerts més, a més d'una completa programació al Village amb accés per 6 euros per als qui no disposin entrada pel concert principal.